Hola, benvinguts i benvingudes a la formació online de programes europeus de formació professional, que es troba dins del mòdul 2.5 d'Innovació i Iniciació a la Investigació Educativa. El meu nom és Anna Furió i desenvolupo la meva tasca a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport dins del Servei d'Idiomes i Programes Europeus. En aquest mòdul oficial de formació pedagògica i didàctica per a professor tècnic ens introduirem en el món dels programes europeus adreçats a l'alumnat de formació professional. La Comissió Europea posa en marxa els programes educatius europeus als anys 90 i des de llavors s'han dut a terme diversos programes, sempre amb l'objectiu de fons de construir Europa, però amb immesurables beneficis per als estudiants de tots els nivells educatius. No obstant això, a pesar de que suposen fonts d'oportunitats i finançament, resulten desconeguts per a molts centres educatius. La correcta promoció i difusió d'aquest tipus de programes permet fer arribar a l'alumnat la dimensió europea de l'educació i dinamitzar els entorns educatius. Els beneficis dels programes europeus són incomptables en l'espai i en el temps per a totes les edats, però tenint en compte la situació actual en què molts joves deuen de trencar fronteres per buscar la seva oportunitat laboral a l'àmbit europeu o fins i tot internacional, molts d'ells veuen com se'ls escapen oportunitats professionals pel simple fet de no tindre entre les seues competències idiomes o capacitats transversals de desenvolupament internacional. És important destacar que els programes europeus ofereixen oportunitats de formació per a l'alumnat, però també per als docents, i estableixen una xarxa internacional d'oportunitats formatives i laborals. Amb aquesta formació online, els objectius que es persegueixen són, per una banda, comprendre el context educatiu europeu, així com conèixer els programes educatius europeus, els antecedents i l'actualitat, comprendre les possibilitats dels programes europeus i valorar els beneficis d'aquest tipus de projectes. Per altra banda, és important també conèixer les diferents possibilitats que ens ofereixen les accions de mobilitat, així com facilitar l'ús de ferramentes que la Comissió Europea ens proposa, com són Europass o eTwinning. En relació al contingut, inicialment elaborarem una perspectiva diacrònica dels projectes europeus i la seva evolució als darrers anys. Posteriorment, establirem el marc teòric del programa europeu que es troba vigent actualment, Erasmus+, i les seues possibilitats dins de les vostres aules, clarificant les diverses opcions que ofereixen aquests programes tant per a l'alumnat com per al professorat de formació professional. En aquest context parlarem de les propostes relacionades amb les mobilitats amb l'objectiu de l'aprenentatge, com són les pràctiques i les activitats de formació docents, i de les accions de cooperació transnacional, com són les associacions estratègiques amb socis de tota Europa. Dins de l'última part dels continguts parlarem d'algunes ferramentes que poden ajudar-vos en el desenvolupament dels projectes, recerca de socis o en l'establiment de contactes amb altres professionals del món de l'educació amb les vostres mateixes inquietuds. La tasca d'avaluació proposta es diu el meu currículum Europass. Consistirà en la realització del vostre currículum Europass utilitzant un tutorial. L'objectiu és que conegueu com realitzar aquest currículum internacional que permetrà al vostre alumnat moure's en l'àmbit formatiu i professional per tota Europa. Es valorarà la realització del currículum de forma correcta i completa, així com la inclusió de tots els documents identificatius que permet la plataforma. Per acomiadar-me m'agradaria recordar que els programes europeus són una finestra al món i una oportunitat que està a les nostres mans i que no podem deixar escapar en benefici de tota la comunitat educativa. Moltes gràcies.